Benvinguts al meu raconet. No me jodes, tio, no me jodes. Avui vinc a parlar-vos de les malalties i els trastorns mentals. Fa uns mesos va sortir la notícia de que la Marató aquest any recolliria diners per invertir en la investigació sobre malalties mentals i invertir diners en els tractaments d'aquestes. Però amb el puto coronavirus tot això ha canviat i ara tots els diners que es recaudin a la Marató estan pensant invertir-los en la investigació del coronavirus. Que no em sembla malament, no, em sembla malament. Evidentment és una pandèmia que ens ha afectat a tots i s'hi ha de trobar una solució. Però què passa? Jo pateixo un trastorn mental. Llavors, a mi, el fet que els diners de la Marató d'aquest any no s'inverteixin en la investigació de les malalties mentals m'afecta personalment. Així que he decidit gravar aquest vídeo per parlar-vos una miqueta d'aquest món desconegut. Abans de res, evidentment, heu de saber la diferència entre malaltia i trastorn. Per poder explicar-vos una miqueta millor el que és un trastorn, primer heu de saber el que és una malaltia. Una malaltia s'identifica amb una part del cos en concret, o amb un sistema o amb un òrgan. En aquest cas és el cervell. S'identifica pels símptomes, que són sempre més o menys iguals, i l'evolució de la malaltia sempre serà més o menys la mateixa. I aquesta és la màxima diferència que té amb el trastorn. El trastorn és susceptible a canvis. Es veu afectat pel seu ambient i per lo que nosaltres fem. En aquest cas, no afecta a l'òrgan directament, sinó que afecta a les funcions que fa. La paraula trastorn és com un terme més general en el que s'identifiquen malalties que no en sabem la causa o que el seu desenvolupament no és del tot cert. Trastorns poden incorporar diverses malalties o diversos trastorns en ells mateixos. Per començar, volia donar-vos unes dades generals d'aquí d'Espanya sobre la psicologia. Aquí a Espanya, un 6,6% de les dones van al psicòleg, mentre que d'homes només van un 4,1%. Això també afectarà a l'hora de veure els diagnòstics. Hi ha moltes més dones afectades que homes pel simple fet que hi ha moltes més dones que van al psicòleg que homes. Els homes, moltes vegades, no se'ls diagnostica correctament. S'espera que un home sigui una persona forta psicològicament i moltes vegades simplement se'ls diagnostica amb estrès o amb estrès posttraumàtic, coses d'homes només. La falta de personal en àmbit psicològic i psiquiàtric també és un problema, perquè mentre que a Espanya tenim 10 professionals de la salut mental per cada 100.000 habitants, Europa estima que el correcte seria tenir-ne 18, és a dir, en tenim gairebé la meitat. L'estigma generat a les malalties i els trastorns mentals tampoc no ens ajuda gaire, la veritat. La gent es pensa que nosaltres som bojos i no és així. Simplement és que les coses que ens han anat passant durant la nostra vida ens han afectat d'una manera o altra i ho hem anat incorporant en el nostre caràcter. Pel que fa a les malalties, tu no pots culpar a una persona amb càncer de tenir càncer, no pots culpar a una persona que té Alzheimer de tenir Alzheimer, per tant, no pots culpar un malalt d'esquizofrènia o de bipolaritat perquè tingui esquizofrènia o bipolaritat. Això és molt fort, però s'estima que el 75% de les persones que han passat per un psicòleg o per un psiquiatre no se'ls ha diagnosticat correctament ni se'ls ha donat un bon tractament. És a dir, només el 25% de les persones que van al psiquiatre o al psicòleg se'ls ha donat un correcte tractament i diagnòstic. Per acabar amb les dades generals, vull parlar-vos d'un estudi danès que s'ha fet des del 1995 fins al 2015 que ha deduït que les persones que tenen malalties o trastorns mentals poden viure fins a 10 anys menys. És a dir, la seva esperança de vida es veu reduïda 10 anys. Aquest estudi ha estat realitzat a 7,4 milions d'habitants de Dinamarca. No és un estudi qualsevol. Us deixaré la notícia a la caixeta de descripció perquè la pugueu llegir sencera. I ara us vull parlar del TLP, del trastorn de límit de personalitat. Aquest trastorn és el que pateixo jo, el tinc diagnosticat des de fa gairebé 2 anys, encara no he pogut tenir tractament per diverses causes i voldria parlar-vos-en una miqueta d'ell. Es calcula que el 2% de la població el té, però tot i així no hi ha prou recursos per poder tractar a totes aquestes persones.
Es caracteritza per la dificultat de la regulació emocional, és a dir, totes les emocions i sentiments ens superen. Hi ha uns símptomes generals que són, per exemple, l'intent d'evitar qualsevol tipus d'abandonament. Les relacions interpersonals són molt inestables. Tenim moltes conductes impulsives, com per exemple sexe no segur, abús de drogues, intentar frenèticament viure al límit. També patim molts sentiments de buit constants, és a dir, que són crònics, molts atacs d'ira inapropiats, incontrolables, dels quals després ens avergonyim completament. Les causes poden ser molt variades, pot ser una causa genètica, és a dir, tens 5 cops més possibilitats de patir TLP si tens algú de la família directa que el pateix. Després també estan els factors ambientals, evidentment, tot el que nosaltres anem vivint durant la nostra història ens va afectant d'una manera o una altra. I finalment, resulta que la funció del cervell també es veu afectada. Encara s'està estudiant la base neurològica, però es diu que la zona del cervell que controla les emocions i la zona del cervell que controla les decisions no es comuniquen bé en les persones que tenen trastorn límit de la personalitat. Per diagnosticar-me, a mi em van fer diverses entrevistes. Jo vaig tenir un procés una mica estrany. Tot va començar amb un virus que jo vaig tenir estomacal. Vaig adaptar les meves costums alimentàries mentre estava amb el virus i després no sabia tornar-les a portar a la normalitat. Només menjava arròs, plàtans i suc. Jo seguia vomitant tot el que jo menjava fora d'aquests plats. Per tant, em van haver de portar a un psiquiatre alimentari. Aquest gran metge em va dir que jo no tenia cap problema amb els aliments, perquè jo no vomitava expressament, sinó que era el meu cervell el que feia que això funcionés així. Ell va decidir traslladar-me a un psiquiatre. Aquest doctor em va fer moltes entrevistes, em va fer moltes preguntes, em va fer molts tests, fins que al final em van donar el diagnòstic, que era TLP. Per tenir TLP has de complir sí o sí 5 dels 9 caràcters que ells tenen representats. Jo en el meu cas complia 7 de 9. També heu de saber que hi ha molts tipus de TLP. Com us he dit, són 9 punts els que s'han de complir per tenir TLP. Imagineu-vos la quantitat de combinacions que hi ha entre aquests 9 punts. Per tant, cada malalt de TLP pot ser d'una manera completament diferent. Però el tractament per TLP és molt més complicat, ja que nosaltres necessitem teràpies. Hi ha 3 teràpies bàsiques. La primera és la teràpia dialèctico-conductual, on s'ensenya a les persones habilitats i recursos per combatre la gestió de les emocions i dels sentiments. Aquesta teràpia va ser creada per Marsha M. Linehan, em sembla que es pronuncia així. En segon lloc, hi ha la teràpia cognitiva conductual, que ajuda a reconèixer els pensaments negatius i ens dona estratègies per com saber afrontar-los. I finalment està la teràpia basada en la mentalització. La mentalització és la reflexió, és el pensar que nosaltres controlem, gestionem, li donem sentit a les nostres emocions. Jo, la meva experiència personal, el que se m'ha oferit a l'hospital on jo he anat a demanar el tractament és un tractament grupal on s'inclouen aquestes teràpies que s'allarga durant 6 mesos, però que només es fa un dia a la setmana durant 3 hores. La persona d'aquest grup que millor i que més hagi après d'aquesta teràpia té l'oportunitat de repetir uns altres 6 mesos. En realitat, els experts diuen que les persones amb TLP necessitem un mínim de 3 anys de teràpia per començar a autogestionar-nos sols. Què vol dir això? Que amb la falta de recursos que tenim en aquest puto país, com sempre, jo hauré de tenir una teràpia molt més curta. Si vull fer teràpia l'hauré de pagar no sé com, perquè tampoc és que aquest país doni l'oportunitat de tenir uns salaris molt alts, i res. I si no, m'hauré d'aguantar i en aquests 6 mesos o un any, si tinc l'oportunitat, aprendre a gestionar al màxim tot el que jo pugui. Que en realitat no és realista, perquè quan jo hagi començat a aprendre com gestionar-me, ja s'estaran acabant els 6 mesos. Perquè el TLP no és una tonteria, no es cura d'un puto dia per l'altre. Bueno, anem a calmar-nos. Vaig a calmar-me amb cafè, com sempre. És que m'altero.
Qüestió. Jo personalment crec que tot seria molt més fàcil si des de que som petits, en aquestes classes anomenades tutories o en aquelles classes d'ètica, ens ensenyessin a regular, a gestionar i a parlar amb total naturalitat de les nostres emocions. Tot seria molt més fàcil, però no. El sistema educatiu tampoc està preparat per assimilar que una escola tingui un psicòleg /psiquiatre /educador, el que sigui. Perquè si tu a un nen petit li ensenyes que no se li ha de tenir por a dir el que sents, a plorar quan ho sents, a expressar el que sents, que no se li ha de tenir por ni estigma a anar al psicòleg, a anar al psiquiatre quan realment ho necessites. Moltes vegades les nostres emocions ens sobrepassen, les situacions en les que ens trobem ens sobrepassen i el que necessitem és algú que ens digui ho tens tot a les teves mans i que t'ensenyi com fer-ho. Si això ens ho ensenyen de petits, ho portaríem apresos. Igual que de petits ens ensenyen que 2 més 2 és puto 4, doncs si ens ensenyessin a parlar les coses, a dir el que sentim i a expressar-nos, potser tot seria una puta miqueta més fàcil i entre nosaltres hi hauria molta més comunicació i moltes menys baralles i menys disputes. Però no. Bé, ho vaig deixant per aquí, espero que us hagi interessat moltíssim el tema. Si tinguéssiu més dubtes ja sabeu que me'ls podeu preguntar. Parlo amb total llibertat d'això, jo no tinc cap puto estigma de res perquè sóc una persona completament normal que li ha tocat viure unes situacions de merdes i que s'ha vist inundada per la seva vida. Per tant, això no és culpa meva. Tant de bo hagués pogut jo decidir com era la meva infància, perquè tot hagués sigut molt més fàcil. D'acord? Una abraçada a tots i ens veiem.